Compendex és una base de dades que conté referències bibliogràfiques d'articles de revista, treballs presentats a congressos, capítols de llibre, entre altres tipus de documents, especialitzats en diferents matèries dins l'àmbit de l'enginyeria, com per exemple l'enginyeria civil, la bioenginyeria, la ciència dels materials i la metal·lúrgia, la gestió dels residus o la contaminació de l'aire i l'aigua. Conté informació des de l'any 1969. Com a membre de la UPC, pots crear-te un compte d'usuari a Compendex, que entre altres accions et permetrà crear alertes o bé desar els resultats d'una cerca. Si ja disposes d'un compte a algun dels altres productes de l'editorial Elsevier, com són la base de dades Scopus o el gestor de referències Mendeley, pots utilitzar les mateixes credencials per accedir-hi. A banda de Compendex, des de la mateixa interfície es poden consultar de forma simultània o per separat dues altres bases de dades. Es tracta d'Inspec i Paperchem. Inspec és una base de dades especialitzada en física, enginyeria elèctrica, electrònica i comunicacions, informàtica i enginyeria de control, entre altres matèries. A Paperchem hi trobaràs informació de diferents disciplines relacionades amb el paper. Cal que seleccionis sempre la base de dades o bases de dades on vols executar la teva cerca. En funció de la base de dades seleccionada, algunes de les opcions de cerca poden no estar disponibles. En qualsevol cas, les pautes que et explicarem a continuació et seran útils per a treballar amb qualsevol d'aquestes tres bases de dades. A l'accedir a Compendex et trobaràs per defecte amb la pantalla de cerca ràpida. Aquest tipus de cerca et permet interrogar la base de dades a partir dels diferents camps d'informació que conformen un registre. Per a començar, cal que introdueixis les diferents paraules clau que hagis escollit a les caselles de cerca. Pots afegir fins a 12 caselles clicant damunt el botó Add Search Field. Per defecte, Compendex realitzarà la cerca a tots els camps d'informació del registre, però pots seleccionar un camp concret a partir del desplegable que trobaràs al davant de cada casella de cerca. A més, trobaràs un desplegable on podràs seleccionar l'operador booleà amb el qual vols combinar els diferents termes a cercar. També pots introduir la teva estratègia de cerca completa a una mateixa casella. En aquest cas, cal que facis especial atenció en utilitzar correctament els parèntesis i els operadors booleans. Compendex permet cercar per frase exacta escrivint els termes entre cometes. També es poden utilitzar diferents eines de substitució de caràcters o bé operadors de proximitat. T'aconsellem que consultis els seus tutorials per a treure més profit d'aquesta base de dades. Per defecte, Compendex recuperarà tots els registres on aparegui alguna de les paraules que tenen una arrel comuna amb el terme a partir del qual estàs buscant. Per exemple, si estàs cercant a partir del terme computer, recuperaràs documents on aparegui aquesta paraula, però també recuperaràs aquells documents on apareguin altres temes amb una arrel comuna, com per exemple computing o computational. Aquesta acció està activa en tots els casos, llevat quan els termes estan escrits entre cometes o claudàtors i en el cas dels termes que apareixen al camp d'autor. Més endavant t'explicarem la manera de desactivar aquesta opció. Sota les caselles de cerca trobaràs diferents opcions per a filtrar i visualitzar els resultats. En primer lloc, i tal com hem dit anteriorment, cal seleccionar la base de dades o bases de dades on vols executar la teva cerca. Pots limitar la cerca a un període de temps determinat o bé a una de les darreres 4 últimes actualitzacions de contingut de la base de dades. També pots seleccionar l'idioma dels documents a recuperar i concretar quin tipus de documents vols recuperar. Els resultats, per defecte, es visualitzen per ordre de rellevància, però també els pots ordenar per data de publicació. A continuació, trobaràs l'opció per a realitzar cerques a partir de diferents índexs.
Aquesta eina et serà útil, per exemple, per a fer cerques a partir de les possibles variants del nom d'un autor, però també pots cercar per l'afiliació d'autor, per als termes que utilitza Compendex per indexar el contingut dels documents, per editor o bé per títol de publicacions. L'opció Auto-Steaming et permet desactivar la cerca a partir de les diferents variants dels termes a partir dels quals realitzes la cerca. En el cas de Compendex, la darrera opció disponible fa referència al tractament que es fa de la informació en els documents recuperats. Així, pots limitar la teva cerca a documents que estiguin escrits des del punt de vista numèric, històric, teòric o econòmic. A la pantalla de resultats, en primer lloc, trobem el número de documents recuperats i l'estratègia de cerca utilitzada. A la banda esquerra de la pantalla trobaràs un apartat de filtres que et permetran concretar més la teva cerca i reduir el nombre de resultats. En primer lloc, trobem els filtres numèrics, que et permetran cercar a partir de les dades i intervals numèrics que apareixen als diferents documents indexats per Compendex. A continuació, pots afegir un nou terme de cerca que podràs incloure o excloure dels resultats obtinguts. Podràs indicar, per exemple, si vols recuperar un tipus de publicació en accés obert determinat, o bé si vols incloure o excloure dels resultats algun dels registres que contenen termes a partir dels quals Compendex indexa el contingut dels documents. També podràs limitar la teva cerca a un tipus de document determinat, veure quins són els autors que han publicat més sobre l'àmbit de la teva cerca, indicar l'idioma dels documents a recuperar o bé limitar la teva cerca a un període de temps determinat. Fixa't que el nombre de documents recuperats es va reduint, però aquests cada vegada són més precisos i adequats a la teva cerca. De cada document recuperat, Compendex t'ofereix les dades bibliogràfiques i un breu resum que pots visualitzar clicant damunt l'opció Show Preview. Compendex et permet obtenir un llistat de referències bibliogràfiques. Només cal que seleccionis les referències i podràs enviar-les per correu electrònic, imprimir-les o bé descarregar-les. Trobaràs diferents opcions de descàrrega. Pots desar-les al teu ordinador, al teu compte de Mendeley o RedWorks, a la teva unitat de Google Drive o Dropbox, o bé crear un fitxer. En funció de l'opció triada, podràs escollir el format del fitxer resultant i les dades a incloure-hi. Compendex és una base de dades que conté referències bibliogràfiques dels documents que indexa. Per tant, només et donarà accés al text complet dels documents que estiguin disponibles en accés obert de forma gratuïta. Per a la resta de documents hauràs de comprovar si tenim accés al text complet des de les biblioteques de la UPC clicant damunt el botó Més opcions. En el cas que des de les biblioteques de la UPC hi tinguem accés, trobaràs l'enllaç per accedir-hi. En cas contrari, trobaràs l'enllaç a diferents eines que t'ajudaran a localitzar-lo. Compendex permet fer cerques a partir dels termes del seu tesaurus, és a dir, de la llista de paraules que la base de dades utilitza per indexar el contingut dels documents que buida. Els tesaurus organitzen els termes per ordre jeràrquic i et seran útils per a localitzar termes sinònims i relacionats per a construir les teves estratègies de cerca. Trobaràs 3 opcions per a localitzar els termes del tesaurus. Vocabulary Search et permet recuperar tots aquells encapçalaments de matèria on aparegui el terme a partir del qual estàs cercant. Per exemple, si busquem el terme oil, recuperarem tots els encapçalaments de matèria on aparegui aquest terme. L'opció de cerca per terme exacte et serà útil en aquells casos en els quals ja saps que el terme apareix en el tesaurus
i vulguis consultar el seu arbre jeràrquic. D'aquesta manera podràs veure quins són els termes generals, els relacionats i els específics. L'opció Browse et permet fer cerques per ordre alfabètic. Amb els termes seleccionats del tesaurus i amb l'ajuda dels operadors booleans podràs fer noves cerques. Totes les cerques que vas realitzant es desen automàticament al teu historial de cerca. Amb les cerques ja realitzades i amb l'ajuda dels operadors booleans pots realitzar noves cerques.